Maria Mascurriola, sóc actriu, em dedico al teatre i sóc artista musser. Avui en aquest tutorial farem un taller per actuar amb màscares. Actuar amb màscares és una manera molt xula, molt imaginativa, molt potent per crear personatges amb tot el nostre cos, crear-los a la nostra manera i amb una màscara. M'agradaria ensenyar-vos màscares fetes de cuir, que són màscares que els actors i les actrius professionals utilitzem, i que estan en aquesta maleta, compartir-les un moment amb vosaltres. Aquestes són diverses màscares de cuir que jo utilitzo amb la meva companyia i també algunes màscares en paper maixé. Però avui farem una màscara pròpia, nostra, a casa, i la farem amb una capsa d'ous. Amb aquesta capsa d'ous, de 6 ous, la meva és de color rosa, però podria ser de qualsevol color, i de fet després la podrem pintar, utilitzarem les seves dues parts. La part de dalt, la tapa, la retallarem pel mig amb unes tisores i ens la quedarem completa. I la part de baix, que és la que sosté els ous i que es posarien aquí dintre, retallarem dues parts de la màscara, que seran els seus dos ulls, i una part de la que s'enfonsa aquí dintre. D'aquesta manera tindríem dues parts de la màscara. Una, la base, com hem dit, i l'altra, dos ulls i el petit nas que haurem retallat. Aquestes dues parts les juntem i les enganxarem una sobre de l'altra, de manera que quedarà la nostra base de la màscara. Unides aquestes dues parts, tindríem la nostra màscara, que, perquè se'ns subjecti a la cara, li hauríem posat una goma elàstica, una goma a cosir, o fins i tot podríem tenir una goma de les que diem de pollastre que serveix també doncs, per embolicar aliments. També serviria. Faríem dos forats i ja tindríem la nostra màscara. I aquí comença la segona part i emocionant d'aquest tutorial. Quins personatges podem crear amb aquesta màscara? Quins personatges hauríem de crear amb una màscara? No ho trobo bé! De fet, estic una miqueta contrariada, no? Però tot això de quins personatges, jo sóc jo! Aquest és un primer personatge que podríem imaginar amb la màscara, no? Podríem imaginar una dona o un home que té un caràcter fort. I què és el que hem fet? Transformar el nostre cos i la nostra veu. Com ho hem fet? Doncs jo he imaginat, i em poso de perfil perquè ho veieu, que en lloc de tenir el meu cos sobre el meu eix i amb la meva posició normal, el que he fet és entrar cap a dins, com si fos un vol, jo mateixa hi entro cap a dins. I des d'aquí el que he fet és jugar molt amb les mans que les tenia al costat d'aquesta màscara. Si mireu els peus, el que m'he inventat també és col·locar els peus com podríem anomenar en dansa en primera, i doblegar una mica els genolls. Així que, d'aquesta manera, aconsegueixo un cos més baix, unes mans que estan per aquí i que tenen també aquestes actituds de parlar i dir coses. I quin personatge podem imaginar? Quin caràcter té aquest personatge? Doncs és ben bé que podríem imaginar que és un personatge que de vegades és desconfiat, que és ambiciós, potser fins i tot en algun moment que està imaginant coses per al seu poder. També li podem imaginar una part divertida, no? Que aquesta part tan de vegades ambiciosa i d'un caràcter fort fa que de vegades doncs, necessiti canviar, aprendre i transformar-se per poder relacionar-se amb la resta de personatges i per ser també estimat. Així tenim una mica de tot. Una mica del pol del personatge que genera conflictes, que els necessitem en el teatre per crear històries, i una altra part del personatge que seria quan es transforma perquè se n'adona dels seus propis conflictes. Però què passa si de vegades hi ha, no sé, com algun personatge que és una mica diferent, no? Que té una mica com el seu encant, que té coses que marquen la diferència, no? Què
que passen personatges que, bueno, que tenim una mica més gràcia al llibre, no? I que ens agraden les coses a la nostra manera. Això no vol dir que no siguem amics dels nostres amics, amigues de les nostres amigues, que també. Però podem, a banda de jugar amb la màscara, per exemple, començar a complementar un personatge amb alguna cobertura en el cap. Jo, en aquest cas, tenia a casa aquest barret que l'utilitzo molt a l'estiu i que espero aquest estiu doncs, poder sortir a veure la mar, a veure la muntanya i per protegir-me del sol me'l poso. Però en aquest cas, aquest barret dona també una altra característica al personatge. Ho podríem fer també amb un gorro, per exemple, de tela, ho podríem fer també amb una gorra amb visera, ho podríem fer amb qualsevol tipus de cosa que ens capigués al cap i que se'ns sostingués. I també, què hem vist? Doncs que aquest personatge és un personatge que li pengen potser més els braços, que és més divertit i té més rebot, que també està una mica més baix, però que dintre d'aquesta més baix té una energia més fluida, més juganera. I això també ho podem portar doncs, a la nostra manera de veure el món, amb la nostra veu, i que és un personatge que podria fer més acudits i tenir més anècdotes divertides i esbojarrades per explicar, per exemple. I alhora, per tancar, a banda d'aquests tres tipus de personatges que hem vist justament amb la mateixa màscara, com la mateixa màscara es pot transformar per ella mateixa només amb el nostre cos i amb la nostra imaginació, què passaria si en féssim un quart que, a banda d'una cobertura, podria tenir, per exemple, una peça de roba que em caracteritzés? I en aquest cas, per exemple, jo tenia un abric a casa, que ara ja fa una mica de calor, però que pel teatre seria meravellós, aquest abric de pells. Doncs podria pensar amb un abric, amb una americana, amb una armilla, amb qualsevol cosa que em pogués posar per sobre i que em resultés divertida i que generés també un altre personatge. Què passaria si fos un personatge una mica més misteriós, no? Un personatge potser fins i tot amb un cert glamour i amb uns certs poders o dots sobrenaturals, no? Una certa quantitat o dosi de misteri. Un personatge del bosc, un personatge aliè a la ciutat, un personatge que té la seva força en la seva intel·ligència, en la seva visió. Doncs aquí podria crear un personatge que també m'ha inspirat molt aquestes pells, no? Crear un personatge que podria estar connectat amb coses més fantasia, mitologia, contes tradicionals. I aquestes pells a mi m'ho inspiraven, també movia els braços així de manera més oberta, donava aquesta qualitat més lenta de moviment i més misteriosa. I alhora tenia la meva màscara.